Digue'm. Home, jo és que per franc tirador em va molt millor per aquí dalt, eh? Crec jo. Faré més feina. No quedo per aquí, perquè amb això... Estarem poques moles, tio. Jo he de defensar-los per collons. Estic cap que ni estan fotent pressió, però m'acaben de descobrir canvi.